Benvinguts i benvingudes. Em reconeixeu? Sí, sóc la Xiveca del cinema. Torno per presentar-vos nous curtmetratges. Aquesta vegada els he reunit al voltant d'un tema molt important. El de la llibertat. Avui capturarem el terrorífic dragó. Alça! Vestits de princesa. Això et fa riure? Extraordinari! Extraordinari? Sí, extraordinari! Tu, trobador, digui prou clar que està prohibit tocar. Prometem-nos ser amics per sempre. Esclar, per sempre. Descobreix www.patmagic.cat.